Hola, bon dia i bon any. Bé, pels que no em conegueu, jo sóc Quissa Gràcia, Victorio. En aquest espai el que pretenc és donar cabuda a la literatura i avui, que és el meu cinquè vídeo, us, us faig una mica el planning de com estarà organitzat aquest canal. Vale? Us explico una miqueta. Mireu, aquí a l'ordinador tinc el planning que m'he fet els dilluns. Serà els dies de conte de cocreació, que tal com vaig explicar en un vídeo anterior, m'agradaria molt que féssiu algun comentari on em demanéssiu algun conte sobre algun tema en concret, amb alguna frase, amb alguna imatge, amb alguna foto que em podeu portar. Ja tinc la primera imatge pel conte del dilluns de la setmana vinent, que me l'ha deixat el Sergi, el fill de la Eva, i són uns ninos amb plastelina que ell fa i que ja us ensenyaré el dilluns proper, a veure si me n'en surto. Haurà de ser un conte de por. Normalment no escric contes de por, però bueno, és un repte. Els dimarts com avui, és el dia en què jo us explico com ho faig per escriure. Quins trucs, quines coses penso que són importants a l'hora de posar-se davant del paper o davant de l'ordinador per poder generar una història. Els dimecres us llegiré un conte llarg. Un conte llarg, preferiblement que hagi quedat finalista o guanyador en algun concurs. Els dijous hi haurà un conte curt, un conte que duri un minutet, 2 minutets com a molt, d'aquests que són molt fàcils d'escoltar. Els divendres farem una lectura doncs, d'algun poema, d'algun tros d'alguna novel·la que m'hagi agradat, us recomanaré algun llibre. Els dissabtes farem conte curt o conte llarg, no ho sé, en funció de com estigui el dia i de les ganes que tingui. I el diumenge el dedicaré a descansar i a escriure, òbviament, el conte del dilluns, d'acord? Vale, doncs us explico una de les coses que penso que és de les més importants a l'hora que ens posem a escriure, o la primera que hem de tenir en compte. Jo alguna vegada he intentat fer algun curs d'escriptura i la veritat és que finalment no acabo fent mai cap, perquè tots et diuen com has d'escriure i comences a explicar-te doncs, qui és el narrador, qui són els personatges, què és el narrador omniscient, els temps, bueno, temàtiques que si t'agrada escriure segurament t'agrada molt llegir i segurament les tens més que apreses, no? I crec que hi ha altres coses que són importants que sapiguem per poder escriure. I una d'elles són els hàbits. I un dels hàbits és on em poso a escriure, no? Primer, quin és el meu lloc d'escriptura? El lloc és important, perquè el lloc és el que t'aportarà la inspiració. Ha de ser un lloc on estiguis còmode, on estiguis tranquil, on no hi hagi massa soroll, on puguis tenir a l'abast tot allò que necessites. Doncs intenta, quan et poses a escriure, doncs, tenir aigua, alguna beguda a prop, si és hivern, doncs, algun te calentet, o si fumes el teu tabac o les teves cigarretes per liar, si creus que durant aquella estona pots tenir gana també alguna cosa per picar. Per què? Perquè és important que aconsegueixis mantenir la concentració en el que estàs fent durant una estona més o menys llarga. Per què? Perquè la inspiració no arriba a pim, no? Me sento, poso les mans damunt de l'ordinador i clac, ja tinc la inspiració. A vegades sí, però la majoria de vegades no. La inspiració, et demana que estiguis quiet, que estiguis concentrat, que estiguis lleuger. És molt important estar lleuger perquè arribi la inspiració. I li agrada trobar-te en el mateix lloc. Vale? Jo me la imagino com una fada, una fadeta que volta per casa meva i ella sap on jo em poso a escriure. I aleshores, quan estic allà, quieta i parada, ve, se m'apropa, es col·loca dintre meu i bum, els dits corren que volen. Però, si no teniu un espai físic concret, tampoc passa res. Un dels contes que tinc, que és un dels contes, crec que és el primer conte que vaig guanyar diners, està bé escriure contes i guanyar diners, el vaig escriure al metro de Barcelona.
El vaig escriure al metro de Barcelona i per què el vaig escriure al metro? Perquè jo una època de la meva vida vivia a Barcelona i, bueno, era jove, no tenia gaires diners i a casa feia molt de fred. Vivia en un pis amb altres estudiants i aleshores, per no consumir el gas butà, doncs quan anava al metro, que s'estava molt calentet, em pujava al metro i només gastava un viatge. Pujava, feia tota una línia, canviava de direcció i feia l'altra línia. I així anava fent. I així podia estar calenteta. I a més el metro és un lloc on hi ha molta inspiració perquè puja molta gent. Però això és una cosa que us explicaré en el següent vídeo de com ho faig jo per escriure. Com atrapar la inspiració, com iniciar una història. Vale? És important el lloc, és important poder concentrar-se, és important que no hi hagi distraccions. Intenteu que el mòbil estigui lluny o que estigui parat. Intenteu que tot allò que us pugui destorbar la concentració desaparegui. A mi em va molt bé tenir ordre per sentir-me relaxada i poder-me deixar anar. I bé, si ho proveu i us poseu a escriure i feu alguna cosa, m'encantaria que me l'enviéssiu per poder-la llegir i potser per poder-la compartir aquí amb aquest espai. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat molt. Que si us ha agradat li doneu un like. Que si no esteu subscrits encara, sisplau, que us subscriviu i que li doneu a la campaneta per tal de poder rebre les notificacions de tots els vídeos que vaig penjant. Bé, moltes gràcies, que tingueu un molt bon inici d'any, que sigueu feliços i ens veiem molt aviat, petons!